también son lícitas, por supuesto. Sí, mira, Compromís per Aldaia ha votat a favor de la urgència perquè, entre altres raons, pensem en la innocència del senyor alcalde. Tenim l'obligació institucional de preservar l'honorabilitat del càrrec i de la institució sobre la qual ostenta el seu poder, i entre altres raons perquè coneixem de forma directa qui denuncia, és a dir, la mala fe del denunciat. Jo mateix en persona he estat víctima d'aquest tècnic. En qualsevol cas, precisament per això, perquè confiem en l'honorabilitat del senyor alcalde, considerem que no ha d'haver cap temor a l'hora de públicament dirimir el que serien els aspectes que puguen ser més foscos, precisament amb aquest objectiu, l'objectiu de deixar clar que la institució ha de romandre d'alguna forma institucionalment transparent, i considerem que qualsevol forma per a poder arribar a aquesta transparència és bona. Per tant, nosaltres prestem a qualsevol comissió d'investigació ple extraordinari el que considerem oportú. Reitero la convicció de Compromís per Aldaia de la innocència del senyor alcalde i la mala fe del